Torno a començar. Alcaldessa, diputat, Junta de la ECC, voluntaris, juntes locals, professionals, socis, col·laboradors, amics i amigues. De veritat és un gran plaer avui estar aquí a Térmens per poder celebrar el Dia Mundial contra el Càncer. Gràcies a l'Ajuntament de Térmens, que s'ha volcat amb aquesta celebració, a la Junta Local de Térmens, a totes les persones, al capdavant del senyor Pepe Casals, que han treballat perquè avui puguem organitzar aquest acte aquí. Gràcies a les corals, a la seva directora, a la Blanca Julià, a tots els membres de les corals que avui s'han sumat a nosaltres, s'han sumat a la causa de l'Associació contra el Càncer per lluitar i cantar contra el càncer. Moltíssimes gràcies, de veritat, a tots vosaltres. Si lluites contra el càncer, ens tens aquí. Si la teva salut t'importa, ens tens aquí. Aquest és el lema, el dia d'avui, de la campanya d'aquest any. Un lema que el que vol és apropar les prestacions, serveis. No us preocupeu. Gràcies. Un lema que el que vol és apropar les prestacions, els serveis que l'Associació contra el Càncer desenvolupa a tot el territori. Heu parlat de territori, de la importància que té la tasca que fa l'associació en xarxa a moltíssimes poblacions. Això és el que volem, que totes les persones que estan malaltes, els seus familiars, els professionals sanitaris, s'assabentin de les prestacions i serveis que l'Associació contra el Càncer té. Això és el que volem el dia d'avui. Això és el que, a través dels mitjans de comunicació, a través d'actes com aquest, és el que perseguim. Però també l'altra part d'aquesta campanya va vinculada a la prevenció, importantíssim. Adquisició d'hàbits de vida saludables des de la infància. El que els nostres joves, els nostres nens, adquireixin uns bons hàbits d'alimentació, de protecció solar, de vida sana. Això és el que també, des de la campanya que vam començar ahir i durant el dia d'avui, mitjançant la col·laboració de Denominació d'Origen Pera de Lleida, hem volgut fer arribar a través de les més de 1.700 peres que hem repartit arreu de tota la província. Que els hàbits de vida saludable són importantíssims. Penseu que hi ha un 40% dels càncers que podrien previndre's si realment tinguéssim uns hàbits de vida saludables. Respecte al tema de la prevenció, són molts els agents que estan implicats. Estan implicats les escoles, els sanitaris, les institucions, les famílies i la comunitat sencera. És importantíssim que siguem conscients de que podem fer alguna cosa per salvar el càncer. Jo crec que és important remarcar-lo amb el dia d'avui. Gràcies a l'inestimable col·laboració dels més de 2.350 socis que l'Associació contra el Càncer té al dia d'avui, a les empreses, a les institucions, al personal sanitari que ens col·labora. Gràcies als més de 500 voluntaris i col·laboradors, que alguns d'ells estan aquí entre nosaltres. Gràcies a les 78 juntes locals, algunes també avui representades, més d'una treintena que heu vingut avui aquí a celebrar el Dia Mundial contra el Càncer. Gràcies als professionals, a un equip fantàstic de professionals que té l'AECC, us puc anar anomenant dades, fites que l'AECC ha aconseguit aquest 2016. Fites que de veritat per nosaltres són molt importants. I això és una feina de tots, perquè és un engranatge de la feina que cadascú fem dintre de les nostres possibilitats. Com sabeu, el poder arribar a tot el territori amb prestacions, com he dit abans, és importantíssim per nosaltres. Nosaltres hem pogut donar suport a més de 1.000 malalts, suport a través d'atenció psicològica, a través d'ajudes econòmiques, a través de voluntariat, a través del servei de fisioteràpia, a través d'orientació mèdica. Hem pogut arribar a més de 1.000 persones, importantíssim. Després les companyes us explicaran més en profunditat quins serveis i en quines prestacions estem parlant. Hem pogut arribar a més de 8.000 empleats d'empreses de Lleida, persones que treballen a diferents empreses de tota la província i que una vegada al mes han rebut un missatge de salut per part de l'AECC i li s'ha recordat
que era important protegir-se del sol, que era important menjar bé, que era important fer esport. És importantíssim. Hem arribat a organitzar 49 conferències el 2016. La majoria d'elles a poblacions, a pobles, a juntes locals, gràcies a la vostra organització, en les quals han participat 2.800 persones. Dir-vos també que la ECC en marxa, les nostres caminates, estan sent tot un referent, tot un èxit, i que ja han participat més de 3.500 persones aquest any passat. No voldria oblidar-me de tot el que fa la ECC per la infància, per els nens. Arribem a través de tallers de prevenció de tabac, de prevenció d'alimentació a les escoles. Hem arribat a més de 6.000 joves amb aquests tallers. I 98 nens de tot l'Estat han participat a la 18a edició de colònies per a nens amb càncer que s'han celebrat aquest passat juliol a la Vall d'Aran. No oblidar-nos de la tercera part de la nostra missió importantíssima, la investigació. Vam tenir la sort, justament ara fa un any, al febrer, de la UDL de Lleida, poder presentar dades envers a una investigació d'endometri en la qual va participar l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida a través de l'Institut de Recerca Biomèdica amb una dotació per part de la ECC amb altres 5 hospitals més de tot l'Estat d'1.200.000 euros. Realment va ser per nosaltres tot un honor poder presentar aquí a Lleida les dades d'aquesta investigació. Dades molt importants, ja no us donaré més, però creia que era important compartir-les amb vosaltres, perquè per nosaltres realment és molt important. Dades que realment han pogut ser possibles gràcies al suport de tota la societat lleidatana. Que la ECC ha anat adaptant-se a les necessitats de cada moment de la població, que hem complementat al llarg de tots aquests anys a la sanitat pública, amb professionalitat, amb dinamisme. No podem quedar-nos parats, no podem quedar-nos aturats, tenim que anar evolucionant, amb transparència i amb unitat, amb una fita comú que ens ha unit a tots, als socis, a les juntes locals, als voluntaris, als professionals, als col·laboradors, la lluita contra el càncer. El passat mes de desembre, com abans comentàveu, va ser anomenada la nova Junta Local de la ECC. I avui ens agradaria presentar-la aquí. Tots no han pogut venir, però sí que molts dels membres d'aquesta nova Junta estan aquí avui presents i ens agradaria presentar-la. Però jo, si em permeteu, abans, una mica amb la línia de l'anomenat abans per el nostre president, per el senyor Eduardo Serrano, no podria deixar d'oblidar-me de fer un agraïment, un reconeixement públic a l'anterior Junta. Una Junta que ha treballat amb dedicació completa per la ECC, que ha treballat més de 20 anys i que realment al capdavant el senyor Manuel López Morell ens posa en la situació que estem avui aquí en dia. Jo crec que, com deia l'alcaldessa, si em permets, tenim que ser sempre justos. Al final, tot el que han fet les persones que estaven abans nostre és importantíssim i l'Associació contra el Càncer fa més de 50 anys que lluita per aquesta malaltia. I segurament entre nosaltres hi ha persones o coneixem a persones que fa més de 50 anys que està adherida amb aquesta entitat lluitant per el càncer. I realment, al final, nosaltres estem avui aquí podent celebrar amb aquesta multitudinària acció per la feina que han fet totes aquestes persones abans. No vull oblidar-me del senyor Josep Casals, que en aquests mesos ha estat al capdavant de l'entitat amb molta feina i amb molt d'empuje per mi. Gràcies també. M'agradaria anar anomenant, si us sembla, a tots els membres d'aquesta nova Junta Provincial i que anéssiu pujant aquí amb mi i m'acompanyéssiu. D'acord? Sí? Senyor president Eduardo Serrano, vicepresident Josep Casals, tresorer Paco Ricona, que no és avui amb nosaltres, secretari, senyor Cudós, Antoni Cudós, vocals, el senyor Pere Grau, senyora Mari Bometón, doctora Marisa Pol, senyora Yasmina Roset, senyora Montse Duc, senyor Silvestre Brujau, senyora Lola Borges, senyora Sonia Freixes,
Tenim a la Sònia? Ah, sí, ja ve. La senyora Ana María Justo i el senyor Francesc Maranges, que no poden estar avui entre nosaltres. Que sapigueu que aquesta és una junta en la que hem volgut que estiguessin representades la ciutat de Lleida, les comarques, a través de les juntes locals. La majoria dels membres són presidents de juntes locals de Tàrrega, d'Arbeca, de Linyola, d'Alcarràs, de la Vall d'Aran, de Menàrguens, que estigués representat el món empresarial, el món de la medicina, els pacients, vull dir que fos realment un reflexe de la societat i de lo que volem que avui en dia sigui l'Associació contra el Càncer. De veritat que moltíssimes gràcies a tots per aquesta il·lusió, per aquesta empenta i que endavant puguem treballar com molt bé heu dit. I a mi m'agradaria que la Junta es quedés aquí un moment, perquè ara una part important de l'acte d'avui era el reconeixement a les juntes locals. Juntes locals que esteu avui entre el públic. Crec que les juntes locals són tan històriques com la història de l'associació. Com molt bé recordàveu de la Junta de Térmens, fa moltíssims anys, molts anys, que hi ha a moltes poblacions juntes locals. Avui en dia l'Associació contra el Càncer compta amb 78 poblacions o localitats on tenim representació. Algunes d'elles són juntes molt antigues, altres són de nova creació, i unes altres són juntes renovades, que hem renovat en els últims temps. I avui volem fer-los un reconeixement. Les juntes locals ens aporten recursos a través de les accions que organitzen, que col·laboren, a través de sopars, de dinars, de bingos, d'escala senifi, de teatres, de qüestacions, de vendes de loteria, però també, i la part més important que feu les juntes locals, amb molta professionalitat i amb molta entrega, és la de donar a conèixer el nostre missatge, el de fer arribar les prestacions de la ECC a les vostres poblacions, el de poder aconsellar i assessorar aquelles persones que viuen al vostre territori. Això ho feu les juntes locals i per nosaltres és molt important. Si us sembla, aniré anomenant a les diferents juntes locals. M'agradaria que pugéssim. Caurem o no caurem tots? M'agradaria que poguéssiu pujar tots els components de la Junta, que tots els que formeu part de la Junta poguéssiu estar aquí dalt, i començaré a anomenar i aneu pujant, sisplau.